Hola, avui et vull explicar un dels exercicis Buteyko que practiquem a la consulta quan volem millorar l'asma o la respiració nasal, així més en general. Però, sisplau, abans de seguir veient el vídeo, ves a llegir la descripció perquè allí t'hi poso les persones que heu d'anar en compte a l'hora de fer aquest exercici o que no se us recomana de cap manera que el feu, d'acord? Gràcies. Posem el dit sota el nas i notem l'aire com passa. Nota l'escalfor quan l'aire surt, nota la frescor quan l'aire entra. Però en lloc de sentir fred, escalfor, intentem anar-ho com a fer-ho més suau, com que la transició aparegui de manera més suau. D'aquesta manera aniràs notant que la teva respiració, per no notar aquest canvi sobretot de temperatura, es va ralentitzant, es va suavitzant. Podem estar fent això durant 5-10 minuts, descansem i podem anar repetint aquest exercici al llarg del dia diverses vegades al dia. Si ho proves i em vols explicar què t'ha semblat, escriu un missatge. Salut i inspira't!